Evangeli segons Lluc, capítol 9, versets del 44 al 50. Enmig de l'admiració general per les obres que feia Jesús, digué als seus deixebles: «Tingueu ben en compte aquestes paraules. Aviat el Fill de l'home serà fet a mans d'homes». Però ells no entenien aquell llenguatge. Els resultava tan fosc que no el comprenien. D'altra banda, els recava a demanar-li explicacions sobre aquest punt. Els va passar pel cap la idea de qui era el més important entre ells. Jesús, captant aquesta preocupació d'ells, va agafar un nen petit, se'l posà al seu costat i els va dir: «El qui aculli aquest nen petit en atenció a mi, m'acull a mi. I el qui m'acull a mi, acull a aquell que m'ha enviat. Perquè el més insignificant de tots vosaltres, aquest és el més important». Joan prengué la paraula dient: «Mestre, n'hem vist un que expulsava dimonis en nom teu i li ho hem impedit perquè no és de la nostra colla». Però Jesús li va dir: «No li ho priveu. Mireu, el qui no està contra vosaltres està a favor vostre».